Nosaltres som una destinació turística madura, però jo crec que en aquests moments ens estem posicionant com una destinació de primer ordre a nivell de natura i de turisme actiu. I justament la natura, des que durant el mes de maig posem en valor tot allò que tenim en el territori i que la gent pugui descobrir. És una mica la fusió entre totes les empreses, en aquest cas del Club de Natura i Turisme Actiu del Patronat, més de 50 que han col·laborat en aquesta ocasió del Festival en Natura't, amb més de 70 activitats que hem programat conjuntament. I la gent podrà iniciar-se, per exemple, en el submarinisme o agafar la bicicleta per anar a veure amb els ocells amb guies, poder fer senderisme, poder fer cicloturisme, es podrà tirar en globus. Una mica, posar en valor tot allò que té el territori Costa Brava i Pirineu de Girona, agrupat en un mes i gestionat per les pròpies empreses del territori. Jo he voltat una mica les muntanyes més altes del món, des de l'Himàlaia fins a Andes o Alaska, i veritablement, quan torno aquí, me'n dono compte que les nostres comarques és de lo millor del món. El binomi aquest de mar i muntanya és realment el seu màxim exponent.